L'Ajuntament de Calaf ha convocat una nova edició dels pressupostos participatius, als quals destinarà 60.000 euros de partida durant l'any 2020. Els veïns de Calaf, les entitats i associacions del municipi i els tècnics del consistori tindran temps de presentar les seves propostes fins al proper dia 30 de novembre. Cadascun dels projectes no podrà superar els 12.000 euros i haurà de ser d'interès general. Les propostes es poden presentar de forma presencial, via correu electrònic o a través d'un formulari en línia, on hi ha de constar el pressupost desglossat per tal que els serveis tècnics de l'Ajuntament les puguin avaluar. Les propostes validades des del consistori es publicaran al butlletí municipal del mes de desembre i s'obrirà un termini de votació entre el 10 de gener i el 3 de febrer de l'any 2020. Tots els calafins a partir dels 16 anys podran participar en aquesta votació.